Ara estem amb l'Anton Rafecas, el gerent de La Nansa, un restaurant ubicat al municipi de Sitges. Anton, quins són els orígens de La Nansa? Els orígens de La Nansa ja remunten a Piera, a l'Anoia, que els meus avis tenien una fonda, la fonda Rafecas, que era molt coneguda per la seva cuina, els arrossos, l'escudella barrejada i fins i tot uns canelons de festa major que feia la meva àvia Rosita, que encara els fem al restaurant La Nansa. A més, el meu pare, que ja corria entre fogons, va anar a estudiar a l'Escola d'Hostaleria de Barcelona. Dic l'Escola d'Hostaleria, però era l'Hotel Colón, que llavors no hi havia escoles. I ja es va formar fins que va poder decidir muntar el restaurant La Nansa junt amb el meu avi Tonet i l'àvia Rosita i la meva mare, que estaria a la sala. I per què és diferent? La Nansa és diferent perquè seguim fent la cuina de tota la vida. Ara que amb la globalització i productes exòtics, però nosaltres seguim fent la cuina d'abans, menjant un all cremat, menjant una sípia estofada. Saps que estàs al Mediterrani, menjant un arròs a la sitgetana o enllumant un cargol, saps que estàs a Sitges. Ja som els raros, entre cometes. I qui són els clients de La Nansa? Els clients de La Nansa són molt variats, des del turista, a les persones que venen de Barcelona, clients de Manresa, de Sabadell, sitgetans també sobretot, amb grans celebracions, i gent que ve aquí, que hem conegut els pares, ara després venen els fills i ara fins i tot venen els nets, que sempre m'ho diuen, que venien aquí amb els avis. Llavors, penses que cal apostar pel producte autòcton i de proximitat? Sí, 100%. Antigament el meu pare ja anava a comprar les verdures a Can Perepau, que era una masia de pagès que havia on hi ha l'actual camp de golf. Passa que, clar, amb la globalització que diem, això ha canviat i ara costa un esforç, i un esforç econòmic, però surt gratificant perquè el producte final és de més qualitat. I com penses que es troba l'oferta gastronòmica al Garraf? Jo crec que es troba un bon moment. Ara la gent jove i turistes busquen coses properes, coses a quilòmetre zero, productes que donin a conèixer el territori. I llavors nosaltres tenim vins del Garraf, tenim la malvasia de Sitges, tenim sípia amb fonoll marí que el collem aquí, la gamba vermella. Són coses que només trobem en aquest territori. Aquest plat és un plat que va recuperar el meu pare de l'antiga cuina de Sitges, del llibre de Mar Ancià Roig, els Sitges dels nostres avis. I el feien en una fonda, antiga fonda de carcolzes del carrer Parellades, que era famós per l'arròs a la sitgetana, que portava costella de porc, salxitxes, sèpies, camarlà, cloïsses, i quedava la gent meravellada quan el prenia. Igual que l'arròs a la sitgetana, hi ha altres plats molt representatius de Sitges i de La Nansa, com són el llumant un cargols de terra, la sípia estofada sofregit amb sobrassada i fonoll marí, la cueta de rap a l'all cremat i el romesco d'escrita amb mongetes del ganxet. Llavors, els productes que heu utilitzat són de proximitat? Els productes és un arròs bomba de l'Estany de Pals, que és el més proper que hi ha, aquest o el del Delta. Hem triat aquest bomba perquè amb la cocció de l'arròs hi va molt bé i és ecològic. La costella de porc també és ecològica, que és del Genís Noguera, i els llagostins i els camarlans, cloïsses, quan són d'aquí, fantàstic.